Per tant, el que farem és que per dir les característiques d'un Crist, farem la comparació entre les dues. Digueu-me quines diferències hi ha. Primer, la policromia. Però abans hem dit que totes les escultures n'hi ha policromades. Per tant, aquesta també n'hi havia aplicada. No és que la Cristo Majestat sí que és una característica, però no és una diferència, Aquest està vestit i aquest no està vestit. Important, aquest porta, el tipus de la que porta aquesta túnica, se'n diu una túnica manicata. És una túnica de màniga llarga i llarga. Llavors, proporció. Serà també desproporcionada, eh? On veiem la desproporció d'aquesta escultura? En el cap, les mans, un altre lloc, els peus. Sí, en general, el cos, si poséssim la mà de Déu dreta, ens quedaria com supergran, eh? Crist en Majestat i aquest és el Crist Suprem. Per tant, el que farem és que per dir les característiques d'un Crist, farem la comparació entre les dues. Digueu-me quines diferències hi ha. Primer, la policromia. Però abans hem dit que totes les escultures n'hi ha policromades. Per tant, aquesta també n'hi ha aplicada. No és que la Cristo Majestat sí que és una característica, però no.